La setmana, com totes les setmanes en què vens de perdre, amb una primera part de la setmana fotuda, de fer molta autocrítica, d'analitzar molt bé el que va passar, de digerir també el que va passar, i un segon tram de la setmana on ja comences a pensar en el partit que tenim diumenge, que és un partit molt exigent contra un molt bon equip, que les dades diuen que haurien de portar molts més punts dels que porten i que al final amb jugadors de tant nivell, ja ho vam viure ja el primer partit de Lliga, t'exigeix al màxim i a nosaltres no té gaire història. Al final jo estic aquí assegut, porto l'escut que porto, tinc molt clar pel que estic aquí, tinc molt clar cap a on va la meva energia, el que m'obsessiona, que és que ara mateix són 7 equips que estem lluitant en 4 punts, del segon al 8è, que la meva obsessió és ficar-nos a dins d'aquesta lluita entre aquests 7 equips el més a dalt possible i millorar l'equip. Aquesta és la meva obsessió i al final quan vens de perdre el que fas és arribar abans a treballar, marxar més tard i seguir mirant com ho fem per, com deia abans, en aquesta lluita en la que estem, en 4 punts, del segon al 8è, ficant-nos el més a dalt possible. Bona tarda. No sé, el que ronda del CES aquesta setmana, aquesta informació, no sé si tu en algun moment has pogut parlar amb el club, si ja han parlat amb tu, què t'han dit en aquest sentit i si en tot cas entens que pugui haver-hi dubtes després de la primera volta. Al final és que no crec que hi hagi gaire que parlar, és el que dic. Jo estic aquí assegut i al final si estic aquí assegut és perquè tenim un partit diumenge i el volem guanyar. Llavors les meves energies no estan en això, les meves energies estan en entendre que estem dins d'una temporada molt exigent, on hi ha objectius molt ambiciosos, on evidentment el perdre sempre senta pitjor que el guanyar i com et deia amb la pregunta anterior, som 7 equips els que estem allà lluitant fort en una categoria molt exigent i que no perdona i al final nosaltres el que hem de fer és posicionar-nos de la millor manera possible en aquesta lluita entre aquests equips. Crec que venim d'un partit on finalitzem 19 vegades fora de casa en un camp complicat, llancem 11 corners, ens donem el doble de passades que el rival, doblem en possessió el rival i al final hi ha una conclusió molt simple. Si tot això ho generes però no tens encert i després aconsegueixes que el rival et generi poc però no deixes a zero el marcador de demèrits, li dones l'opció al rival que et penalitzi i si a sobre ell està encertat passa el que va passar l'altre dia. Llavors l'ambició és màxima, la determinació per complir els objectius també, la mentalitat de l'equip per lluitar-los també, perquè al final si els volem aconseguir serà lluitant-ho molt, no per una altra cosa, i aquí hi ha una cosa que és molt simple, ara l'equip té la capacitat de portar els partits on vol, perquè generar més que el contrari i fer que el contrari et generi poc, però hi ha una cosa en la que hem de començar a encertar amb urgència. No som nosaltres qui ha de donar de menjar als rivals, són els rivals qui s'han de guanyar els seus mèrits dins dels partits, no perquè nosaltres li facilitem la feina en accions que et penalitzen i que et fiquen al partit molt en una posició complicada i que al final tot el que generem nosaltres s'ha de traduir en encert perquè si no poca incidència té en el marcador. Llavors això és el que ens hem d'exigir. Si en això es dona un pas endavant i un pas endavant important, l'equip està fent coses com per marcar, deixar la porteria a zero i tindre victòries amb certa solvència. Però això és el que ens atén i el que hem de corregir ja. Ferran, hem d'insistir en aquest aspecte. Tu tens, no sé, durant tota aquesta setmana, amb converses amb Jaume, amb el club, tu tens la seguretat o la certesa que diumenge, després del partit contra el Bilbao Atlètic, seguiràs sent l'entrenador de l'Andorra? O com es gestiona tot això?
És que jo no faig aquest tipus de preguntes, o sigui, és a dir, jo no vull ni que ningú em vingui a donar palmadetes a l'esquena, ni que em diguin ho guapo que soc, o molt que treballo. O sigui, jo sé el que és això per mi, sé com treballar aquest cos tècnic cada dia, com deia abans, quan perds el que fas és venir abans a treballar i marxar més tard, t'emportes la feina a casa perquè aquesta feina és 24 hores al dia donant-li voltes a veure com fem per aconseguir l'objectiu que tenim en ment i com deia abans ens obsessiona. Jo sento que l'equip confia en el que està fent, que les paraules que dic jo abans les sent al vestidor a nivell del que ens està apropant en molts moments a guanyar i del que ens està privant en altres moments de guanyar. I sé que nosaltres és això el que tenim entre cella i cella. Tota la resta jo no perdré ni un segon en buscar excuses, en ploriquejar o en fer... O sigui, jo estic aquí per fer d'aquest equip un equip guanyador, un equip que estigui en disposició de pujar de categoria, que és l'objectiu que tenim, i com deia abans, jo el que sé és que som 7 equips els que estem allà lluitant en 4 punts entre el segon i el 8è, i que jo vull veure aquest equip més a dalt dins d'aquesta lluita entre aquests 7 equips, entenent que això és molt llarg, que és molt dur, però tenim aquest objectiu entre cella i cella. Tota la resta, al final a mi és que no gasto ni un 1% d'energia. O sigui, torno a dir, no necessito ni que em donin palmadetes a l'esquena, ni que em diguin ho bo que soc, o sigui, el que necessito és entrenar bé avui, sentir que seguim preparant pel partit de diumenge i que l'equip va creixent en la competició, i créixer és el que deia abans. El partit de l'altre dia, nosaltres tenim la capacitat de convertir-lo en un molt bon partit i no ho fem perquè ens equivoquem en accions que costen gols, perquè li donem aquesta potestat al rival d'avançar-se en el marcador i després haver de remar contra tot això, i perquè tenim moltíssimes situacions de gol no les fiquem. Llavors, si ens volem ficar més a dalt en aquesta lluita entre aquests 7 equips, el que hem de començar a fer és millorar les àrees, cuidar aquests detalls, ser més constants en aquestes situacions potser de concentració o accions aïllades dins del partit, perquè al final són el que esborrona tota la resta de la feina, i això és ser competitius, és buscar posicionar-nos entre els millors de la categoria en això, i seguir fent bo totes aquestes coses que ens permeten que el rival tingui poques ocasions de gol i que nosaltres en tinguem forces o moltes. Ja està, la resta no crec que tingui cabuda, perquè a part crec que ens distorsiona, que ens descentra del que tenim entre mans, i el que tenim entre mans és guanyar el partit de diumenge a casa. Ferran, ara ho has comentat una mica, que el vestidor sí que t'ha més missatges de suport, no sé què t'han dit durant aquests dies a l'entrenament, però perdona que insisteixi, però vull saber, en el que es pugui saber o que vulguis explicar, què t'ha transmès el club, perquè jo entenc que aquesta setmana has parlat com fas sempre, com has fet quan es portaven només 2 jornades, què et transmès el club o quina confiança et transmès, i si tu sents que el club encara confia en tu? És que torno a dir, t'ho torno a dir. Sí que he parlat amb el club. Ahir vam entrenar, vam fer el tàctic del pla de partit i parles, de què parlem? Parlem de coses que ens apropen o ens allunyen a guanyar el diumenge. Parlem de com apretem el seu reinici des del porter, de si anem d'una manera, si anem d'una altra, de quins jugadors tenen ells que considerem que hem de tapar més, de quines coses considerem que hem d'explotar, de si l'herba del Nacional després de tapar-lo 20 dies està una mica millor o no està una mica millor. O sigui, nosaltres aquí ens dediquem a parlar de coses que creiem que ens apropen a guanyar el partit. O altre, no sé vosaltres quina manera creieu que ha de fer o què ha de fer el club per demostrar confiança. Mira, això és futbol. Vale? I com és futbol, jo sé pel que estic aquí és per guanyar el partit de diumenge. I perquè guanyar el partit de diumenge, doncs en aquesta lluita, que com ja he dit 3 cops aquesta roda de premsa, som 7 equips els que estem allà en 4 punts, doncs en lloc de veure'ns a 4 punts del segon, escalar posicions dins d'aquests 7 equips i possiblement estar a un punt del segon classificat. O tornar a entrar a play-off i parlar de quants punts tenim els que estan fora de play-off i canviar
canviar la frase, en lloc d'estar a 2 punts de playoff, parlar de quants estem de sortir del playoff o de que un altre equip pugui entrar. Això és el tema. Ho altre, és que jo no necessito que ningú vingui i em digui que es confia en mi. O sigui, si estic aquí assegut i t'estic contestant a les preguntes és perquè a dia d'avui es considera que sóc el millor entrenador possible per guanyar el partit de diumenge. I és que d'aquí no em sortiré. No em sortiré perquè al final jo em vaig fer entrenador per construir equips guanyadors i per guanyar partits. Tota la resta de coses és que no li veig gaire sentit, perquè a part és especular, és insinuar, això és futbol. Jo parlo al verd, parlo al vestidor quan analitzo els partits, parlo al vestidor quan preparo els partits, i al final si jo li demano als meus jugadors que estiguin enfocats, que siguem estables i que pensem en totes aquelles coses que ens apropen a celebrar coses al mes de maig-juny, doncs jo he de ser el primer que tingui el meu cap en això. I al final això em genera tanta il·lusió i em genera tanta gana, i segueixo pensant que estem en el camí per anar cap a això, que tota la resta de coses és que no em penso ni alterar ni un 1%. No sé si et sents certament molest, potser perquè se li estiguem parlant de tot això, tinguent l'equip en 8a posició, 7a posició i tant pocs de dalt. Deies que és una categoria molt exigent, molt complicada, no sé com valores tu el fet de l'aventura que ha tingut aquesta categoria de moment. Bueno, jo entenc que sóc l'entrenador de l'Andorra, i això és sinònim d'exigència, és sinònim de que tenim en ment grans fites per aquesta temporada, que hi ha expectativa entorn a l'equip i el que pot ser la 24-25, i això jo ho entenc, i al final no s'ha de ser hipòcrita. Dins de la lluita entre aquests 7 equips a mi també m'agradaria estar més a dalt, però és que torno a dir el mateix, estem allà en 4 punts. Llavors possiblement diumenge a l'acabar el partit, en funció del que passi, amb hores de diferència, entre aquests 7 equips igual escales posicions, però al final el resum és el mateix. O sigui, això és una cursa de fons, evidentment perdre fot, perdre no és ho ideal, ni molt menys, ni pel que treballem. El partit de l'altre dia, el marcador és contundent, podem entrar en el que deia abans, en com es produeix aquest marcador, però no s'ha d'obviar la realitat. O sigui, el marcador és el que és, i això és el que ens ha de quedar com a equip. O sigui, hem de millorar en els nostres registres competitius, no concedir res al rival perquè pugui encertar, el que vulgui el rival que s'ho tingui que guanyar ell, no tenir errades que ens compliquin els partits, dominar l'àrea contrària per no haver de generar tant per ficar gols, i a nosaltres ser estables i seguir, perquè torno a dir el mateix. Com arribem el diumenge? Arribem el diumenge amb una sola cosa al cap, que és guanyar el Bilbao a casa, un equip que la primera volta no vam ser capaços de guanyar, que reflecteix una miqueta el que vinc dient ara, perquè al final una errada al primer minut de joc ens va tirar per l'aire un partit on vam generar infinitat de situacions de gol, i si volem estar a dalt i volem estar on volem, doncs aquesta és una cosa que ens hem de ficar al cap, perquè és com es comporten els equips grans. Llavors, això és el que tenim entre cella i cella, acabar de preparar-nos bé per arribar com volem al partit de diumenge i regalar-li una victòria a la nostra afició. Parles que ens paralitzaven els errors en defensa i que vindran determinants en atac. És un pla més futbolístic o més del perfil dels jugadors que tens i com s'entrena això? És complicat perquè no estem parlant de... O sigui, són situacions que ens han anat donant durant la temporada, i al final tu com a entrenador el teu marge d'actuació arriba fins a
fins on arriba. O sigui, jo he tingut pocs cops aquesta temporada la sensació de que el rival ens superi, de que ens passi per sobre. O sigui, crec que el dia de la Ponce a casa, el primer quart d'hora la vam tenir, igual que a l'últim quart d'hora vam tenir la capacitat d'acabar volcats a la seva àrea, però aquest primer quart d'hora jo crec que ells van ser molt superiors a nosaltres, i el dia de Vigo crec que va ser així. La resta de partits no hem tingut aquesta sensació, alguns més brillants, altres menys. Jo crec que des del dia de la Culto l'equip a nivell de joc i a nivell de tenir la capacitat de dur els partits on vol no ha parat de créixer i de millorar, però al final hi ha una realitat que podríem portar més punts dels que portem, perquè hem tingut partits guanyats que se'ns han escapat, i perquè al final és el mateix que dic que de l'altre dia, o a Zamora ens va passar semblant. Són situacions puntuals on el rival l'altre dia, les dues primeres arribades que té, et fica gol en les dues, i el que a mi sí que em mosqueja i em genera aquest punt és que no ens podem aturar, és que això ho hem de solucionar, és que no són situacions de mèrit seu, són accions de mèrit nostre. Llavors, aquí és on nosaltres ho tenim complicat per intervenir, perquè són accions aïllades dins del partit que han de resoldre els futbolistes i que ens hem d'exigir resoldre-les de millor forma, perquè som l'Andorra, tenim jugadors de nivell a la categoria i ens hem de comportar com a tal. Llavors no podem tindre errades en les àrees que posi en dubte aquest nivell que es pressuposa que tenim. Llavors, en això sí que són molt contundents en el missatge de portes endins, ells són els primers que ho senten així, i és on hem de ficar el focus, més que en altres situacions de joc on jo crec que l'equip no està tenint problemes, però per mi aquesta competitivitat i aquest entendre que no podem permetre ni un 1% és la diferència entre portar aquests 6-7 punts més que podríem portar o no portar-los. Llavors, d'aquí en endavant ha de ser una cosa que ens defineixi i que totes aquestes errades que es poden tenir durant la temporada esperem que les haguem gastat ja. Ara estem parlant molt de dades individuals i potser el tema col·lectiu crec que tots tenim la sensació que ha millorat respecte a les primeres jornades. No sé si creus també que és una mica injust, entre cometes, que només estigui Ferran Costa en el focus i fins al dia 3 està obert el mercat de fitxatges. No sé si també en aquest sentit esperes que es pugui reforçar el Blondí. Mira, si que estigui jo en el foco, com tu dius, vol dir que els meus jugadors estan tranquils, em podeu ficar el foco a la cara totes les jornades que quedin. O sigui, al final aquest grup és un grup honest, és un grup que s'ho deixa tot, i això no vol dir que moltes vegades se m'ha dit que els protegeixo, que mai assenyalo, és que no ho penso fer. O sigui, al final les coses que els he de dir, d'assenyalar, ho faig de portes endins. Sí que és veritat que a nivell col·lectiu, i sense entrar en el qui, perquè l'important no és el qui, o sigui, a nivell col·lectiu hem tingut errades i estem tenint manca d'encerts en situacions que són definitòries, perquè això va de ficar gols i de que no te'n fiquin. Llavors, si nosaltres com a col·lectiu li fiquem difícil al rival, però després li anem donant situacions concretes a nivell individual, doncs tot el que fem a nivell col·lectiu se'n va en orris. I és el mateix, o sigui, tenir 19 ocasions de gol fora de casa a un equip de la part alta de la classificació, ja no de la part alta qualsevol, però a sobre un camp complicat costa moltíssim, però al final la foto no surt, ningú se'n recorda. Llavors, el que hem de fer és que en les coses que determinen els resultats i que la gent sí que se'n recorda, que són els marcadors, doncs en això hem d'espavilar. O sigui, hem d'espavilar, perquè al final, si els objectius són ambiciosos, els rendiments han d'anar en consonància a aquests objectius. I aquest missatge i aquest sentir no és només meu, o sigui, nosaltres a nivell intern, els jugadors també ho senten. Llavors, el que hem de fer és reaccionar en aquest sentit, perquè jo crec que hi ha moltes coses positives, que al final es tapen i queda això, però torno a dir, no crec que sigui qüestió de ficar el foc o deixar de treure, és qüestió de veure què és el que està fent que se'ns escapin partits que podríem guanyar o que generem per guanyar o que tenim en disposició de guanyar, que és el que nosaltres podem fer encertant en els plans de partit, millorant en el nostre model de joc i creixent com a equip. O altre és fonamental, perquè sense això és impossible aconseguir grans coses.
Llavors ho tenim clar, estem en aquest missatge, estem en aquesta línia i ara el que hem de fer és demostrar-ho al terreny de joc. Al final les paraules jo us puc explicar aquí els contos que vulgui, que al final del que va és del que fas el cap de setmana. Del que portem fet els caps de setmana jo crec que hi ha moltes coses doncs, que poden generar confiança envers l'equip i que hi ha altres coses que és normal que generin desconfiança als nostres aficionats o a l'entorn, perquè són coses que determinen la teva competitivitat i la teva competitivitat és el que acaba marcant. Llavors, torno a dir, jornada 19, hi haurà equips dels que estan a playoff que segur que no acaben a playoff, hi ha equips dels que estan en descens que segur que no acaben en descens, som 7 equips en 4 punts, està tot molt apretat, vale. Dins d'això, doncs, d'aquests 7 equips, jo el que vull i el que tinc entre cella i cella és que nosaltres estiguem més a dalt del que estem, entenent que està tot molt apretat, molt igualat i que hi ha que canviar la frase i deixar de dir que estem a 2 punts de playoff, començar a parlar de quants punts li portem al que estigui fora de playoff. Llavors això és el que tenim al cap i passa, el primer pas és diumenge aquí a casa, guanyant a un equip que la primera volta no vam ser capaços de guanyar i per tant portam 3 punts més a la jornada 1 dels que portàvem a la primera volta. Això és el que volem. Ja podries ara, per què no vam guanyar la primera volta, què creus que pot tenir aquest rival atlètic que pugui dificultar a vosaltres la victòria? Són un molt bon equip, és un filial d'un equip de primera divisió que a part, ja per la seva idiosincràsia, jugadors dels que vindran diumenge aquí a jugar jugaran a primera divisió, ja ho hem vist en alguns casos, tenen molt nivell, és un equip que a dalt tenen aquesta capacitat doncs, per marcar les diferències, per transitar ràpid, per atacar a camp obert, que a part és un equip que té capacitat per portar iniciativa en el joc i a nivell de dades és que és un equip que hauria de portar molts més punts dels que porta. O sigui, de fet, estem parlant d'un equip que va guanyar 1-3 al camp del líder no fa tant o que va guanyar 2-1 a casa a la Real, que és el segon classificat. La primera volta, jo crec que l'anàlisi del partit de la primera volta és molt simple. Ens vam fotre un tiro al peu al minut 1, vam tindre infinitat d'ocasions de gol, no només per empatar, sinó per donar-li la volta al partit. Entre pals, falta d'encert, intervencions del seu porter, no vam ser capaços i a l'últim quart d'hora jo crec que ja ens va faltar energia per tot el que havien corregut la primera part, volent guanyar el partit abans de competir cada acció. Llavors, crec que hem d'aprendre d'això, saber que haurem de fer les coses molt bé, però com deia abans, tenim l'oportunitat de portar 3 punts més dels que portàvem la jornada 1 de la primera volta i això és el que volem.